això ens ho van dir al començament. Va dir, aviam, fins a quants? Fins a 10, fins a 15? I vam assegurar que no, que això duraria. I bé, un en pot prendre conclusions d'això, que és que la gent, de fet, més del que sembla, pels comentaris que anem sentint, sabem que és un actiu important per Viladecans, per a molta gent, com a mitjà de comunicació, com a manera d'escoltar i transmetre opinions, com a manera també de conèixer més la ciutat, etc. El punt de trobada s'ha convertit veritablement en això, en una plaça pública virtual de Viladecans, en un espai on moltes persones de molts diferents ambients, de moltes diferents maneres de pensar, tenen un espai on expressar, on posar endavant i on també parlar de coses que sovint no es coneixen. Vull dir que és un espai que veritablement la ciutat necessitava i necessita i que a més serveix per enfortir aquest orgull, per enfortir aquesta visió d'una ciutat amb convivència, d'una ciutat on passen moltíssimes coses.